Tot i ser una de les nits més sonades de tot l'any, Cardedeu ho celebra amb discreció, sense grans festes al poble ni grans multituds. Tot i això, la revetlla celebra a totes les llars i durant tota la nit no paren de sonar els petards, un dels grans protagonistes d'aquesta vetllada. A les 9 del vespre la gent anava arribant al pati de Vilapaquita, on hi havia festa de Sant Joan, un sopar i més tard balla amb l'orquestra Tela Marinera. Eren molts els que a primera hora ja estaven sentats xerrant amb amics i familiars i esperant ansiosos el sopar. Mentrestant, els més despistats encara anaven a correcuita a comprar 4 petards per a llançar durant la nit, i és que per Sant Joan la pirotècnica i les fogueres són dues de les grans protagonistes. És una nit que sempre s'ha relacionat amb tradicions ambientades entorn al foc. Tant és així que sovint se l'anomena la nit del foc. A Cardedeu no hi podia faltar una foguera, i aquesta estava a la plaça de Can Serra, on més tard es va encendre i nens i nenes, acompanyats per familiars, van acostar-s'hi per a llançar petards de tota mena. Després del sopar tocava ball, l'orquestra Tela Marinera, que celebra el seu 31è aniversari, va ser l'encarregada d'amenitzar la nit. Una orquestra amb 9 músics que van fer ballar al públic assistent. Cançons ben conegudes per a tothom i d'altres pròpies de l'orquestra, com Filomena, van fer moure el centenar de persones que es trobaven al pati de Vilapaquita. Tot i això, hi havia els que preferien mirar-s'ho des de la cadira, xerrant en una nit que per a tothom es fa ben curta, i és que és la nit més curta de l'any.